Els amants de la ciència tenen un nou espai per visitar el Cosmocaixa, el Top Ciència. Aquí s'uneix el coneixement científic amb les preguntes i les curiositats que plantegen els visitants. És un espai per trencar la distància amb la ciència. Intentar que los chavales vean la ciencia como algo necesario y no solamente como algo necesario a nivel que tenemos que tener científicos, sino que jamás es divertido. Y el objetivo es este, que el fomentar vocaciones científicas para en un futuro tener más jóvenes que se dediquen a esto. I què millor per ajudar a crear aquest interès per la ciència que joves científics expliquin el seu testimoni a través d'uns vídeos? En l'informàtica m'interessa els diferents àmbits, com que és molt ample veure els diferents espais que hi ha. Hi ha un parell que m'agraden bastant. T'ajuda a veure i encaminar sobretot les coses que t'agraden, que t'agrada, que no t'agrada. I és que l'actualitat científica és un dels punts forts d'aquest espai, on també es poden consultar, a través de pantalles interactives, quins són els conceptes científics més buscats a internet i les notícies del sector més rellevants del dia. Top Ciència no oblida la investigació. Com aconseguir una comunicació ultrasegura i la vacuna contra la sida són els dos temes triats per iniciar la mostra. Es tracta no només d'explicar l'estat de la investigació, sinó que el visitant s'involucri tot interactuant amb científics reals. Fer una extracció de sang en un pacient per veure si està infectada a sida. Llavors ens hem quedat en la fase 3, que estàvem separant els components de la sang. Els espais que siguin interactius, que no sigui només la informació, que es puguin participar i interactuar, llavors també ajuda a que els nens s'interessin per la ciència. L'espai permanent renovarà cada 6 mesos els dos projectes. Els propers estaran relacionats un amb la neurociència i l'altre amb l'accelerador de partícules de Cerdanyola del Vallès, el Sincrotró Alba.